Àlex Tarés repetirà com a candidat a l'alcaldia del municipi de Vilademuls per tercera legislatura consecutiva. Tarés ha estat presentat com a candidat de Junts Som Vilademuls amb l'objectiu de poder tornar a ser l'alcalde del municipi per tercera vegada i poder acabar tots els projectes que tenien en ment. I és que l'actual alcalde recorda que els han quedat molts projectes al tinter degut als imprevistos que han anat sortint en els últims mandats. La primera legislatura va estar molt marcada pels problemes a la xarxa d'aigua potable al municipi i aquesta segona legislatura va començar amb l'impacte del temporal Glòria, la pandèmia, i ha acabat amb una crisi econòmica. El propòsit d'aquesta legislatura és intentar acabar d'una vegada tots els projectes que teníem pendents de fer, perquè vam tenir una primera legislatura amb la qual ens vam tenir que centrar en el tema de l'aigua i aconseguir endreçar tot el tema de la xarxa d'aigua, que vam tenir que inclús aconseguir inversions per valor d'1,5 milions d'euros, que va ser una legislatura molt i molt complicada i amb la qual vam tenir que centrar tots els recursos i tota la capacitat de l'Ajuntament en poder garantir el subministrament d'aigua potable als veïns. Va començar la segona legislatura, va venir la Dana i la Glòria, ens van trinxar el municipi de dalt a baix, va aparèixer el Covid-19 i ha acabat amb la crisi econòmica. I tot i que hem aconseguit fer ja molts dels projectes que teníem, hi ha projectes molt importants que estan pendents encara i que volem acabar. Tot i les dificultats, Tarés ha assegurat que s'han pogut solucionar diferents problemes i tirar endavant projectes importants pel municipi. Tot i això, encara els queda feina per fer. Per mi, el principal, perquè, com t'he dit, aquesta legislatura hem fet moltíssimes coses. Estem fent les obres de Cal Mestre, hem modernitzat el teatre, hem garantit l'accés als veïns de diversos veïnats formigonant en els trams més conflictius. I hi ha un tema que sí que hem de solucionar ja immediatament i que, gràcies a Déu, és un projecte que va començar l'Ajuntament l'any 2004 i que ara hem aconseguit el permís, que és el poder fer l'obra de la passera d'Orfes definitiva, que ara ja se'ns ha convertit en un pont amb els requisits que ens posen, però tenim intenció de tancar aquest lamentable episodi de tenir veïns incomunicats que han de fer 30 quilòmetres per venir al poble d'Orfes, quan amb línia recta estan a tocar. Llavors aquest projecte, ara que hem aconseguit després de 18 anys els permisos per poder-ho fer, el pensem tirar endavant, sigui com sigui. La presentació de Tarés com a candidat a l'alcaldia va comptar amb la participació de Gemma Geis, que és la candidata a l'alcaldia de Girona. La trobada es va fer en el marc d'una conversa entre els dos polítics a l'espai 1 d'octubre del poble de Sant Esteve de Guialbes. A l'acte van assistir alcaldes i candidats de la comarca del Pla de l'Estany, afiliats al partit i veïns del municipi.